tots els col·les, quan me canvien la programació, quan obris el Drive fins en diumenge i no et queda espai ni per a un Word, quan la plataforma se mos pengi, quan et quedis sense l'internet, quan el Ministeri ens comenti publicant un altre decret llei. Resistiré amb WhatsApp i Clash Dojo, em tornaré omnipresent i a tots arribaré, i si perdo els correus dels meus alumnes buscaré un tutorial i en un hacker me faré. Resistiré amb videoconferències, oblidaré el meu horari, no descansaré, i encara que es pensin que estem tots de vacances, resistiré, resistiré. Desaparegui un alumne, quan un vídeo no me surti bé, quan sembli que tots ja ho comprenguin, però la meitat arxiveré, quan les tasques arribin borroses, quan el virus sigui digital, quan no puguis agafar la baixa i ningú aplaudeixi al balcó. Resistiré amb WhatsApp i Clash Dojo, em tornaré omnipresent i a tots arribaré, i si perdo els correus dels meus alumnes buscaré un tutorial i en un hacker em faré. Resistiré amb videoconferències, oblidaré el meu horari, no descansaré, i encara que es pensin que estem tots de vacances, resistiré, resistiré.